Francesc Bonet és investit alcalde de Santa Eulàlia per tercera vegada. Poble Unit governarà fins al 2027 amb la majoria sideral que va obtenir el 28 de maig. Independents Esquerra estarà a l'oposició. Entre els principals reptes del pròxim mandat, les indemnitzacions de Can Naps i l'emergència climàtica. Hola i benvinguts al Set Informa. Avui també els explicarem que en marxa la darrera família que ocupava un dels pisos de l'edifici Ronsana. El bloc ha quedat buit i l'empresa propietària està netejant i adequant els espais. El motoclàssic homenatge a la marca vallesana Duxon. La trobada de motos clàssiques reuneix prop de 80 màquines en un dia marcat per altres cites similars i per un plugim intermitent. Punt i final a les xerrades sobre herbes medicinals al Jardí del Cap. La botànica Maria Àngels Bonet tanca un cicle de 75 trobades dividides en 14 anys. Comencem. No hi va haver cap sorpresa. Des de dissabte, Francesc Bonet torna a ser l'alcalde de Santa Eulàlia de Ronsana per tercera vegada, 2015, 2019 i ara 2023. Tres mandats, els dos últims, però sobretot l'actual, amb una majoria absoluta aclaparadora. El ple d'investidura va donar llum verda a la nova corporació en una sessió tranquil·la, emotiva i, atenció, calorosa. Per segona vegada, la Biblioteca Casa de Cultura va acollir la constitució d'un arc municipal. Aquest és el consistori dels pròxims 4 anys. 11 regidors de govern de Poble Unit amb l'alcalde Francesc Bonet i els dos únics d'oposició d'Independents Esquerra. Foto de família després d'una sessió inaugural del nou mandat que va servir per investir Bonet per tercera vegada consecutiva. La seva formació governarà amb una majoria absoluta històrica en un ajuntament on per primera vegada hi haurà més dones, 7, que homes, 6. Com de costum, la investidura va ser un moment especial i emotiu, sobretot per al govern. Quan fem la investidura ens agafa una mica com el vertigen aquest de, ostres, hem de tirar endavant projectes molt ambiciosos, hem de treballar pel municipi, som els màxims responsables de que això funcioni, i l'acte en si et posa ja en situació i bé, agafem-hi amb ganes de, des d'allà, continuar treballant pel municipi. El ple d'investidura va transcórrer segons el guió previst. Mesa d'edat constituïda per la regidora més gran, Maria Lázaro, com a presidenta, i Violeta Alcojor, la més jove. A la votació, cap sorpresa, 11 paperetes per a Francesc Bonet i dues per a Arnau Caral, l'altre candidat, el que va donar l'alcaldia a Bonet. Bona sintonia entre Bonet i Caral, el líder de la única oposició a l'Ajuntament en l'hora dels parlaments i de l'entrega de l'escut de Santa Eulàlia. El nou Ajuntament, el 12è en democràcia, repeteixen 9 regidors, 8 de Poble Unit i un d'Independents Esquerra, i entren per primera vegada Sergi Castro, Maria Lázaro i Judit Andújar, que formaran part del govern, i Violeta Alcojor, que s'estarà a l'oposició. Entre el públic, l'exalcalde Joaquim Brustenga i el jutge de pau Josep Soler. També els ja regidors d'Independents Esquerra Ramon Vilageliu i Cristina Gallego i el socialista Abraham Requena. L'únic candidat dels darrers comicis que no es va perdre la investidura va ser el cap de llista del PSC, Víctor Lozano. Tot plegat en un dia de ventalls a la sala Pau Casals. La calor del dia, afegida al mal funcionament de la climatització, va fer que es moguessin sovint. En el seu discurs, un Francesc Bonet, emocionat en diversos trams, va tenir un record per les persones que van morir durant la pandèmia. Va fer un seguit d'agraïments, va reivindicar la feina feta i va afirmar que Santa Eulàlia té diversos reptes al seu davant, com la sequera o Can Naps. Ja en declaracions al Set Informa, el nou alcalde va manifestar que tot i la majoria aclaparadora de Poble Unit pararà la mà a Independents Esquerra. En aquesta ocasió, cap paraula del pròxim cartipàs municipal que es podria donar a conèixer la darrera setmana de juny. El que sí que ens hem plantejat, i ja des del minut zero, és que ja ho vam tindre l'altra legislatura, teníem 9 regidors, que és una majoria absoluta, i teníem a nivell d'oposició, hi havia 3 grups a ple, ara mateix som 11, però només quedem 2 grups representats a nivell municipal, i el que sí que hem de fer és treballar a nivell de participació, d'obrir línies de diàleg i sobretot de que la gent ens pugui fer arribar els seus inputs, nosaltres explicar-los i saber-los explicar el que volem fer i entre tots trobar la millor manera d'encarar Santa Eulàlia. Tenim un pla d'acció, la gent ens l'ha votat en majoria,
però sí que és un poble viu i sempre hem d'estar escoltant i atents a tot el que passa al nostre voltant. Mà estesa des del minut zero, de fet portem 8 anys governant, em sembla i considero que en aquests 8 anys sempre hem tingut en compte l'oposició, els hem escoltat, evidentment hi ha coses que ens hem posat d'acord i amb altres no, però crec que tenim tots ganes de tirar endavant el municipi, nosaltres com a Poble Unit i com a restes de partits que estan a l'hemicicle, bueno, a la ple, no? Que en aquest cas és Independents Esquerra. Llavors, tenim bona entesa i crec que ens haurem d'entendre bé perquè al final entre tots és el que hem de fer, tirar endavant el municipi. A curt tenim reptes molt ambiciosos i molt grans, no? Podríem definir accions, grans accions, no? Però sí que és veritat que també tenim un tema que ens toca a tots, no? Que ara mateix hem de mirar a nivell de la millora en tema energètic de Santa Eulàlia, arribar enllumenat a tota la, diguéssim, a tots els carrers, a un enllumenat que sigui eficient, que tingui menys despesa econòmica i començar a procurar a fer més accions a nivell de medi ambient. Llavors tenim ara mateix, estem patint, no? Ara perquè fa uns dies que està plovent, però estem patint el que és el tema d'una sequera extrema a nivell de Catalunya, doncs bé, hem de començar a fer petites accions que facin que ara mateix estan fent cosetes a les escoles i hi ha altres una miqueta més grans, però que perquè la gent agafi consciència de que tenim el bé com és l'aigua que és escàs i l'hem d'aprofitar. Llavors a partir d'aquí volem enganxar i tirar endavant tot el que és a nivell de concepte amb civisme, a nivell de poble educatiu, de començar a fer accions. Teníem coses que estaven en marxa, que ja estaven començant, no? Per exemple tenim el local de la Campinya que ara ja s'han començat les obres, tenim el camí de vianants, tenim projectes molt ambiciosos i sí que és veritat que jo crec que el que ens pertoca ara és fer un horitzó com a mínim a 8 anys, fer unes previsions. Tenim present que tenim un tema molt important sobre la taula, que és el tema de Can Naps, no? Que és una despesa econòmica molt forta per l'Ajuntament, i de com poder afrontar i continuar donant serveis a tota la ciutadania. I el líder de l'oposició, l'única oposició, Arnau Queralt, va felicitar Francesc Bonet una vegada reelegit i va afirmar que el seu partit seria, atenció, un corcó positiu pel govern. Queralt també va explicar que Independents Esquerra es posava des de llavors mateix a disposició de qualsevol veí i va aprofitar per enumerar els reptes que té Santa Eulàlia al seu davant. Corcó positiu vol dir que hi serem en bon to fent propostes, però no serem una oposició per estar 4 anys dient no, és que com que som dos no hi ha marge d'actuació. No, hi serem, ajudarem quan calgui, farem propostes i farem control i explicarem a tothom, a tot el poble, què és el que s'està fent i el que no s'està fent. Comencen 4 anys d'oposició, una oposició primera lleial a les 381 persones que es van votar i també el projecte de poble que estàvem demanant i Santa Eulàlia, Independents Esquerra s'han presentat dient que Santa Eulàlia necessitava més i continuem pensant-ho i per tant ara serà el moment d'aquests 4 anys des de l'oposició doncs de vetllar perquè tot allò que consideràvem que calia fer es fes i sobretot vetllar perquè tot allò que l'actual equip de govern quan s'ha presentat s'ha comprometre a fer es faci. Tenim un repte clau que és entomar tot el que ens ve de Can Naps, que és per les últimes notícies que tenim preocupa i preocupa encara més del que havia de preocupar-nos. I això pot condicionar molt tot el que és el pressupost de l'Ajuntament. Hi ha altres reptes com és, ho dèiem, aquesta, fer front a l'emergència climàtica. Avui estem veient, fa una mica de calor, no hi ha arbres, per tant hem de fer front a la sequera, aquests són elements centrals. El transport públic és un tema també central que nosaltres demanarem sí o sí. Hem demanat ja, i avui hem dit a l'Ajuntament, que hem demanat un despatx per estar una tarda a la setmana a l'Ajuntament i anunciarem ben bé les hores i el lloc per poder rebre qualsevol persona, qualsevol entitat doncs, que vulgui demanar-nos qualsevol cosa, exposar-nos qualsevol problema. Estem oberts a tothom, a rebre qualsevol comentari, preocupació i ho anunciarem properament les hores i els dies, en principi el dijous, les hores i el lloc. No marxem del ple de dissabte perquè una de les ja regidores de la nova corporació ha entrat a la història. La representant d'Independents Esquerra, Violeta Alcojor, és la persona més jove que ha accedit mai a un ajuntament de Santa Eulàlia. Té 21 anys i així ho està vivint.
paper destacat al ple d'investidura per l'avui ja regidora d'Independents Esquerra Violeta Alcojor. Alcojor va formar part de la taula d'edat que va coordinar la primera sessió del nou mandat per ser la representant electa més jove als comicis del 28 de maig. Però dissabte, Violeta Alcojor també es va convertir en la regidora més jove de la història, ja sigui dona o home, en entrar a formar part de la Corporació Santa Eulalienca. Alcojor deia que estava... Molt contenta de ser la més jove, però a la vegada, com hem anat dient durant la campanya, tenim ganes que això deixi de ser l'excepció i potser no la norma, però sí que cada vegada hi hagi més gent jove, perquè al final la gent jove hem de fer servir la nostra veu a l'Ajuntament i fora de l'Ajuntament en les actuacions adreçades més enllà de les que estan adreçades únicament a la joventut, no? Podem opinar sobre tot i tenim ganes. Creiem que és necessari que cada cop hi hagi més jove implicada en política local, des de l'Ajuntament, però també des de les entitats, per crear tot aquest teixit social cada cop més viu que ens fa falta aquí a Santa Eulàlia. Violeta Alcojor té 21 anys i s'ha quedat amb aquest rècord de precocitat política que fins dissabte posseïa el regidor de Joventut i Esport, Pol Guerra, de Poble Unit. Guerra l'ha ostentat des del 2019, quan va entrar a l'Ajuntament amb 22. Encara en òrbita municipal, però fora del ple d'investidura, el govern, divendres en funcions, va publicar un ban de revetlles per Sant Joan i Sant Pere. El document prohibeix les fogueres particulars i sobre pirotècnia prohibeix també els fanalets voladors. El consistori fa una crida a la prudència davant del perill de foc al bosc. En aquesta línia, l'Espai Natural de Sant Miquel del Fai també va anunciar divendres i per seguretat que tanca el públic fins al 15 de setembre pel mateix risc d'incendi forestal. De fet, el cap de setmana ja no va obrir. Si les condicions, sobretot les meteorològiques, ho permeten, el recinte tornarà a rebre visitants el 16 i 17 de setembre. Crònica de Societat Avui. Fa una setmana va marxar la darrera família que quedava a l'edifici Ronsana, del costat de la sala. L'empresa propietària actual d'aquest bloc de pisos ha anat arribant a acords amb els últims 5 ocupants de l'immoble i una vegada buit està reformant tots els espais. Ha instal·lat alarmes i portes antiocupa. La zona ha estat sovint font de conflictes com els de la tardor del 2019. Aquest llum està encès perquè uns operaris estan començant a condicionar els 12 pisos ocupats des de feia anys de l'edifici Ronsana. De fet, dilluns passat va marxar l'última família que quedava a l'immoble. Segons ha pogut saber el 7 informe, els nous propietaris del bloc han aconseguit de forma amistosa que els darrers mesos els 5 pisos ocupats que encara hi havia hagin anat quedant lliures i el bloc, inclosa una primera planta dedicada a negocis, hagi quedat buit. Ara tots els espais tenen portes especials antipalanca i altres sistemes de seguretat per evitar noves ocupacions. I s'han fet ja totes les gestions, inclús canvis de bombín, el garatge, el vestíbul. Tots els pisos tenen alarma, vestíbul també alarma, i ara mateix estan fent justament la neteja prèvia a tota la reforma, carpintes, lampistes, de tot. La policia local segueix tenint presència a l'exterior de l'edifici, com a la resta d'habitatges del poble, susceptibles de ser ocupades i passar diàriament. El nombre s'ha reduït els darrers mesos, expliquen els agents. S'aprofiten els passejos de policia de proximitat per dur a terme aquesta tasca. I aquí era la zona centre, on està tot el comerç, on hi ha molt moviment, i si en recordem, ja des de l'any 2019 va haver molta problemàtica, de tema de salut pública, tot allò. I clar, això feia que el nostre servei, quasi tot el servei, era aquí. Tot i que en els darrers anys la conflictivitat havia baixat, abans de la pandèmia, Santa Eulàlia va haver de convocar la Junta de Seguretat Local arran dels robatoris en comerços i dels problemes d'incivisme provocats que s'afegien als ja comentats de salut pública per part d'un petit grup de persones que residien al bloc. En l'últim any, des del juliol passat, els 5 habitatges que encara estaven ocupats havien començat a disposar de comptadors de llum solidari per evitar les connexions fraudulentes que havia fins aleshores. Aquest març, l'Ajuntament, que ha seguit de prop totes les ocupacions des dels inicis, va dur a terme una actuació a l'edifici per controlar-hi la població dels coloms. Doble succés aquest cap de setmana a Santa Eulàlia. El primer, una reacció de clor en una piscina privada divendres al vespre al Rieral, que va obligar a la intervenció de diverses dotacions de bombers i que va acabar sense ferits. I el segon, un accident de trànsit que es va produir a la carretera de Barcelona al Rieral diumenge a 7:15 de la matinada, quan el conductor d'un cotxe, veí de Santa Eulàlia, que es dirigia en sentit nord,
va perdre el control i, per causes que es desconeixen, va topar contra aquest semàfor i va arrencar-lo. Al cotxe hi viatjaven dos ocupants més que, segons com el conductor, només van patir contusions. El conductor va donar negatiu a la prova d'alcoholèmia. Des d'ahir, el pas semafòric no funciona. I Santa Eulàlia ha actualitzat recentment el Pla Local de Joventut. L'emancipació juvenil és una de les principals preocupacions que s'expressen al document. L'actualització del Pla Local de Joventut fins al 2026 planteja 50 accions a partir de 8 àmbits: educació i formació, món laboral, habitatge, salut, participació cultural, esport i lleure, mobilitat i cohesió social. Com a comú denominador, al document apareix la necessitat d'establir l'emancipació juvenil com a eix prioritari a l'hora d'elaborar les polítiques de joventut a totes les escales. Així ho recull la síntesi final del document que ha elaborat la Regidoria de Joventut en col·laboració amb altres departaments de l'Ajuntament, amb joves del poble i diversos organismes supramunicipals. La situació laboral, la situació de l'habitatge, etc., pels joves és molt complicada, i en aquest sentit doncs, recollim també algunes polítiques de l'àmbit de l'orientació acadèmica, de l'orientació laboral, que pretenen doncs, facilitar als joves aquest pas cap a la vida adulta en la manera que els recursos ens ho permetin. El treball per fomentar l'associacionisme juvenil i els llocs de trobada són també dos factors clau de l'actualització del Pla Local de Joventut, sempre amb el nexe del punt jove a l'Ataca. La futura obertura de l'equipament jove de l'espai juvenil a l'antiga Font del Rieral hauria de potenciar aquest associacionisme, com també la nova entitat sorgida a Redós de Sant Simplici. Aquesta entitat, que s'anomenarà La Timba, recollint el testimoni de la que es va dissoldre fa 2 anys, es presentarà en societat el 8 de juliol en l'organització del Sarau de Primavera. Sigui com sigui, l'Assemblea Jove i, en conseqüència, els pressupostos participatius continuen sent el centre neuràlgic sobre el que gira el mapa jove que dibuixa el Pla Local de Joventut. L'Assemblea i totes les accions que s'hi aproven i que es van desenvolupant durant l'any són un punt de trobada pels joves, als que aquest 2023 s'hi afegeix la miniassemblea jove de l'alumnat de primer i segon d'ESO de l'Institut. Per cert, que demà 110 joves d'aquestes edats participaran en l'acció escollida enguany. Passar una nit a l'Institut serà per ells el seu final de curs. Amb el projecte dels minipressupostos, que en si es diu Aprenem dels pressupostos participatius, el que busquem és, primer de tot, doncs, presentar-nos a l'alumnat de primer i segon d'ESO, que són doncs, el grup d'edat que de moment quedava exclòs del procés participatiu de l'Assemblea Jove, i alhora doncs, començar a establir una mica de vincle i començar a treballar propostes i doncs, endinsar-los en les dinàmiques participatives que existeixen a Santa Eulàlia. L'Èxit és un dels programes més veterans de la Fundació Bofill, amb més de 10 anys de recorregut. Pretén incrementar l'èxit educatiu dels infants a través de la millora de la comprensió lectora. A Santa Eulàlia, el projecte es va aturar a causa de la Covid i a partir del curs vinent es vol reimplantar. La pandèmia va escapçar el projecte lèxic d'acompanyament lector. Fins a l'impacte de la Covid, aquest programa va estar en marxa a la biblioteca durant 4 temporades i mitja. Ara, després d'un curs addicional de pausa per repensar el projecte, Biblioteca, Ajuntament i les dues escoles de primària tenen intenció de reprendre el lèxic de cara a la tardor. Per això ja es busquen persones voluntàries que vulguin acompanyar els alumnes que hi participen al projecte. Busquem aproximadament entre uns 10 i uns 15 voluntaris, perquè doncs, està previst de moment començar a engegar al principi amb uns 10 infants de quart, cinquè i sisè de primària, i busquem sempre unes miques més doncs, perquè sempre poden sorgir contratemps o perquè doncs, es farà una valoració juntament doncs, amb mestres, amb la psicòloga, doncs, per ajuntar els perfils entre persones i infants, els perfils que poden lligar millor i que la relació doncs, pugui ser doncs, la més profitosa possible. La sisena temporada de l'Èxit arrencarà amb el proper curs escolar. Els dos centres de primària proposaran la participació de les famílies i els alumnes que es cregui convenient i els nens i nenes aniran a fer lectura amb les persones voluntàries 1 hora a la setmana. En les 5 experiències prèvies, el programa L'Èxit ha acollit una 70ena d'infants, els que han acompanyat prop de 50 voluntàries i voluntaris.
Es tracta d'un projecte transversal en el que prenen part ajuntament, les escoles Ronçana i la Sagrera i la biblioteca. Atenció, perquè feia anys que no passava, però la Biblioteca Casa de Cultura ha anunciat que obrirà els primers 15 dies d'agost fins al dia 12 i també la darrera setmana a partir del dia 28. Només estarà tancada del 14 al 25. En l'horari estival, l'equipament estarà obert dimarts, dijous i divendres en horari de matí i de dilluns a dijous a la tarda tancarà divendres tarda i dissabtes al matí. Aquest any s'ha valorat també amb l'Ajuntament i es vol fer una aposta també per oferir la biblioteca com a refugi climàtic, com a lloc cultural, que la gent també puguin seguir-ho disfrutant durant el mes d'agost, perquè creiem que s'ha de poder gaudir de la cultura durant tot l'any, i es va mirar de treballar amb un horari que poguéssim obrir durant la major part dels dies del mes d'agost, i serà això. L'alumnat de 6è de primària de l'escola La Sagrera, 3 classes, van acomiadar el curs, deixaran el centre per iniciar la seva etapa de secundària al setembre amb un tríptic teatral. Cada classe va preparar una obra d'una mitja hora que es va representar pels seus companys d'escola durant tot el matí i el migdia de divendres. Els textos van ser Xeta, la justiciera, Rebel·lió, el món dels contes i Quin cap tenim. A la tarda, les 3 obres de les 3 classes de 6è de primària es van representar per a pares i familiars d'alumnes. Santa Eulàlia es prepara per rebre una revetlla de Sant Joan més, la Flama del Canigó. Enguany, l'entitat encarregada d'anar a buscar el foc procedent del Canigó, que passa per Caldes de Montbui, seran els sardanistes d'Altenes. Encesa la flama, es llegirà el manifest de la jornada i el Teatre Nacional d'Altenes, amb músics del poble, faran una actuació que precedirà l'encesa de la foguera, l'única autoritzada al poble pel risc d'incendi, i també l'actuació de la colla de diables, la Sella. Com cada any, també hi haurà coca i moscatell per a tots els assistents. Abans de l'acte central també hi haurà l'habitual ballada de sardanes. I mala sort ahir per la primera edició del Motoclàssic, la primera trobada de motos antigues que impulsava el Motor Clàssic Club Santa Eulàlia. La coincidència amb cites similars a poblacions relativament pròximes i la pluja no van afavorir aquest aplec inaugural. La jornada es va dedicar a Duxon, una marca desconeguda, però que es va fer un lloc a la comarca entre els anys 50 i 80 del segle passat. Aquest és un prototip bicilíndric de Duxon per a competició, obra del col·leccionista Joan Iglesias. Va ser una de les joies del primer motor clàssic del Motor Clàssic Club Santa Eulàlia. La trobada de motos clàssiques va homenatjar Duxon amb un museu exposició de 10 màquines i 12 més altres cases. A pocs metres es mostrava un reprís de 49 centímetres cúbics, propietat de Juan Antonio Flores, una de les dues que hi ha a tot l'estat, que fa 60 anys permetia agafar els 80 km per hora només de sèrie. Tant Iglesias com Flores van acompanyar l'exmecànic de Duxon, Joan Castelló, a la ponència sobre Duxon. Castelló va passar en aquesta casa de Mollet més de 30 anys. En destaca la qualitat. Qualitat. Qualitat i qualitat i qualitat. No, no quantitat. I es treballava molt bé. Bona gent, gent de casa, no gent d'empresa molt gran, però de començar de fer de clips, gafes i cosetes de gent per les caixes, que llavors van fer quadres de bicicleta, llavors van fer bicicletes, o sigui, tot va venint de mica en mica. Quan va sortir el motor de Mosquito, Reig, Setters, ja van començar a fer per la moto quadros, llavors van fer el seu propi motor i vam estar 30 anys fent motor. Bona presència de públic a la conferència i a l'exposició Museu amb històrics de la moto de la Vall d'Altenes i de la Vallès Oriental. A l'exterior, la pluja i l'organització d'altres esdeveniments vinculats al motor, també amb motos clàssiques a pobles pròxims, van frenar la presència de més màquines. Al final van ser-ne una 80ena en una de les poques trobades d'aquestes característiques dedicada a Duxon. Jo sabia que no s'ha fet enlloc, és la primera, vull dir, però pensava que tindria molt d'èxit, que la gent, aquesta marca està desconeguda d'alguna manera, tot i que va fabricar Mollet i va ser una marca que la gent va tindre molta acceptació perquè era molt millor que la Derby. I el fet de fer una exposició de Duxon, que aquí a Santa Eulàlia vas parlar amb la gent, hòstia, jo tenia una Duxon, el meu veí, sí que hi havia molta afició de Duxon, i deien el mateix, no?, que era molt més ràpida i molt més bona i fiable que les Derby, i gent que volia venir per altres temes no ha pogut existir-hi, però al principi pensava que hi havia molta més gent pel tema d'aquesta marca
i fer veure a la gent quines motos hi havia en aquella època, que no només hi havia derbi. Tampoc la pluja tímida però intermitent en diverses fases del matí i a migdia va afavorir el desenvolupament del primer motor clàssic de Motor Clàssic Club Santa Eulàlia. De fet, aquesta va ser una de les causes de la suspensió de la sortida en moto pels carrers de Santa Eulàlia. Encara a la fàbrica aquests dies es pot visitar l'exposició col·lectiva dels alumnes del curs anual de dibuix i pintura. L'espai polivalent acull una quarantena d'obres de prop de 10 alumnes del taller. Els treballs amb la professora Laura Blanco s'han fet des de l'octubre passat i fins aquest final de primavera, cada dimecres a la tarda. La mostra és un catàleg de tècniques i temàtiques diverses. De cara a l'any vinent, el curs continuarà. I dissabte, un centenar de joves van participar en el tercer Hip Hop Underground Day. La proposta aprovada per l'Assemblea Jove va incloure 5 concerts de rap i una sèrie de batalles freestyle que van comptar amb 13 inscrits. Prop de 100 joves van passar per la tercera edició del Hip Hop Underground Day. El grup Big Five Lírica de Bigues i Riells del FAI va liderar aquesta cita dedicada a l'art i la música urbana, en col·laboració amb l'artista local JKJR. Durant la tarda i el vespre van tenir lloc diversos concerts en viu, oberts a tots els públics, i es van anar fent batalles freestyle fins al final de la jornada. La veritat és que ha sigut de sobre, vamos, excel·lent. Més que res, hem aconseguit moure'n altres vegades més gent, però en aquest sentit crec, o creiem, que ha sortit una cosa a un altre nivell, a nivell de gent que portava bons recursos, cantants que realment tenien doncs, bons concerts, bons directes, i a partir d'aquí doncs, traiem una valoració molt, molt, molt positiva. Sí, sí, la veritat és que estem molt contents amb el resultat, el que diu ell. Vull dir, al final la gent que ha vingut ha estat molt atenta. Molt a gust. Sí, jo crec que sí, i tot ha sortit com ens esperàvem, la veritat. Pocs, però ben avinguts. Escollida amb 610 punts, la tercera més votada de la franja majors d'edat, i amb 1.000 euros els darrers pressupostos participatius de joventut, aquesta trobada pretenia tornar a donar a conèixer la música i l'art urbà al municipi. Fa dos diumenges, la Coral Santa Eulàlia va anar a cantar a Barcelona en un intercanvi amb la Corral del barri del Clot de Barcelona, una formació que dirigeix la responsable de la Coral Lliçà de Munt, Sheila García. La Coral Santa Eulàlia va portar-hi un repertori que duen a terme amb el cor de pares de l'Escola Municipal de Música de l'Ametlla del Vallès, bàsicament cançó tradicional irlandesa. L'actuació a Barcelona va ser una bona pedra de toc pel concert d'estiu que la Coral Santa Eulàlia oferirà el 9 de juliol a la fàbrica. Adéu a les xerrades sobre plantes remeieres i herbes medicinals que es feien al Jardí del Cap. La pluja d'ahir va obligar a traslladar aquesta darrera trobada a la fàbrica. En total han estat 75 conferències de la botànica Maria Àngels Bonet repartides en 13 temporades. La xerrada sobre plantes remeieres i herbes medicinals al Jardí del Cap han abaixat el taló. Definitivament no hi haurà més. Diumenge, i a causa de la pluja, la fàbrica va ser escenari de la darrera trobada, que es va dedicar al blat de moro. En total han estat 75 conferències de la mà de la botànica Maria Àngels Bonet al llarg de gairebé 14 anys i 13 temporades. Bonet s'ha mostrat agraïda a tothom per haver pogut oferir aquestes conferències i ho ha qualificat d'una experiència enriquidora. Això va ser l'octubre del 2010, quan s'acabava d'inaugurar el CAP, no feia massa, i es havia fet els jardins del CAP amb plantes medicinals. I el Jordi Sala, que en aquell moment era regidor de Cultura, doncs va tenir aquesta idea i m'ho va proposar i vam pensar, bé, començarem i farem 6 xerrades a l'any i de moment, doncs mira, si podem fer aquestes 20 o 25 que tenim aquí al jardí, doncs ja està bé. I la cosa es va anar allargant i hem arribat fins avui. També fins avui les xerrades han tingut un públic molt fidel. Matías Riquer lamenta que les trobades s'acabin. Diu que li posaria un 11 sobre 10 a les xerrades i a la seva ponent. Jo ja ho era una mica abans, però ara prenc medicines, però sobretot tinc a casa meva moltes plantes. Últimament una planta fabulosa que es diu camamilla. Hi ha un camp que no és meu, no dic de qui és, però està invadit de tot de camamilla. I com més n'hi ha, més en surt. La primera xerrada de la història es va fer el 17 d'octubre del 2010. El protagonista va ser el romaní. En cada trobada s'ha repartit una fitxa col·leccionable de cada planta.
Diumenge s'exposaven a la fàbrica amb el llibre que va editar l'Ajuntament amb les 50 primeres herbes remeieres. Al final de la trobada, un petit obsequi per a Maria Àngels Bonet i per als assistents a l'última trobada. Hora de fer repassar temperatures, de repassar i també de fer previsió. I amb aquest titular que avui ens deixa Can Burgués. Des que van començar les pluges el 30 d'abril, a Can Burgués han caigut 143 litres per metre quadrat, però hi ha llocs on hi ha plogut més. Repassem, com dèiem, aquest resum meteorològic i comencem amb la sortida i la posta de sol. Avui el sol ha sortit quan passava un minut d'un quart de set del matí, s'ha post, quan en faltaven dos, ara fa poc, dos quarts de 10 del vespre. Pel que fa, ara ho vèiem, amb les pluges, aquesta darrera setmana, aquests 15 litres, gairebé 16 litres per metre quadrat, concentrats bàsicament en dimarts passat, i una màxima ràfaga de vent que s'ha registrat avui amb aquests 40 km per hora. I ara els dies que vindran. Aquí ho tenen. Perdó, abans les temperatures, aquesta mitjana de 23 graus, que és un grau més que tota la setmana passada, amb una màxima, aquí ho veuen, de canícula, una màxima canicular d'agost, amb 33 graus positius i una mínima de 15, que es va registrar precisament dimecres. I ara sí, els dies que vindran, aquí ho tenen, de la mà del Servei Meteorològic de Catalunya, temps bàsicament sol amb núvols i amb temperatures que van amb mínimes tropicals de nit dels 20 graus fins a una màxima de 32 prevista per dimecres, aquests 3 pròxims dies, i amb aquesta previsió de potser de pluja que hi hauria entre dijous i divendres, però sembla que la revetlla quedarà sense pluges i amb tranquil·litat i amb calor. I ara és hora de recordar què passava a Santa Eulàlia fa 5 anys. Avui, la inauguració d'una casa de turisme rural a Can Manent, al Rieral. Nova experiència d'allotjament turístic a Santa Eulàlia. La masia de Can Manent, al Rieral, lloga des de fa 2 mesos 3 àmplies estades a la primera planta. El propietari, Emili Cucala, inicia un bed and breakfast que treballava des de feia un any. De fet, després dels preparatius previs, pocs perquè la casa no n'ha necessitat massa i dels tràmits burocràtics, Can Manent va obrir les portes al maig. Cucala ofereix un entorn tranquil, a pocs quilòmetres de Barcelona. De moment, l'arrencada ha estat molt bona. El cap de setmana passat van penjar el cartell de complet amb reserves per al Gran Premi de Motociclisme de Catalunya, a Montmeló. La veritat és que estem sorpresos perquè ho hem engegat amb el meu amic Raimon, no? I estem sorpresos perquè fa 2 mesos que ens han donat el permís i funciona magníficament, vamos, funciona bé, no? Funciona bé perquè pues, tenim gent, a més, de moltíssims... Vamos, som internacionals, és quasi no ve ningú del país, molt poqueta gent del país, tots són estrangers, bàsicament, sí. Can Manent aposta per escapades turístiques de pocs dies. La casa ofereix el lloguer d'habitacions i també esmorzar, que es fa en aquest menjador de la planta baixa. Aquesta planta acull una impressionant volta catalana que dona la benvinguda al client quan entra a la masia. Quan van començar, diguem-ne, relativament forts, però jo diria que, no sé, el 50%, i ara i el mes següent ja vam doblar, i pràcticament ara ja tenim quasi una ocupació 100%, perquè és difícil, perquè són estades curtes, no? En general són estades curtes, però van creixent, sí. Entre els espais comuns, el nou bed and breakfast de Santa Eulàlia, aquesta sala a la primera planta, amb nombrosos detalls, ideal per a la lectura i el descans, o el porxo a la planta baixa per parar a la fresca quan arriba el vespre. A pocs metres davant la casa, la bassa de Can Manent també espera nous clients. Recordant què passava a Santa Eulàlia fa 5 anys, arribem al darrer minut de l'informatiu, moment que aprofitem per repassar en el sumari les notícies més destacades dels darrers 35 minuts. Havien estat aquestes. Francesc Bonet és investit alcalde de Santa Eulàlia per tercera vegada. Poble Unit governarà fins al 2027 amb la majoria sideral que va obtenir el 28 de maig. Independents Esquerra estarà a l'oposició. Entre els principals reptes del pròxim mandat, les indemnitzacions de Can Naps i l'emergència climàtica. Marxa la darrera família que ocupava un dels pisos de l'edifici Ronsana.
El bloc ha quedat buit i l'empresa propietària està netejant i adequant els espais. El motoclàssic homenatge a la marca vallesana Duxon. La trobada de motos clàssiques reuneix prop de 80 màquines en un dia marcat per altres cites similars i per un plogim intermitent. Punt i final a la xerrada sobre herbes medicinals del Jardí del Cap. La botànica Maria Àngels Bonet tanca un cicle de 75 trobades dividides en 14 anys. Ara sí, fins aquí arriba el Set Informa d'avui. Els deixem amb el cargol noticiari de l'Escola Ronçana i amb la tercera entrega de les entrevistes de l'alumnat de 6è de primària de l'Escola La Sagrera a alguns dels seus avis. Nosaltres hi tornarem puntualment dilluns vinent. Recordin que poden recuperar o bé seguir la nostra informació diària a través de les xarxes socials i també a través de streaming. Moltes gràcies per seguir-nos un dia més. Adéu.